Jo soc Ana Rosa Ballester i treballo en l'Institut d'Agroquímica i Tecnologia d'Alimentos del Consejo Superior d'Investigaciones Científiques. El treball que estem duent actualment en el laboratori és intentar eliminar o reduir la utilització dels fungicides durant la postcollita de fruits, ja siguin fruits cítrics, raïm o pomes, per exemple. Per què? Perquè són tòxics per al medi ambient i per als humans i hem d'intentar reduir aquests productes químics. El que estem fent, per exemple, ara actualment en un projecte que tenim de l'Agència Valenciana d'Innovació és tratar de trobar microorganismes que estiguin en la superfície dels fruits que reduïsquen els creixements dels fongs que produeixen aquestes fruites. També tenim un projecte del Plan Nacional en el qual estem buscant tractaments alternatius utilitzant compostos naturals per a reduir la utilització d'aquests fungicides. I un tercer projecte que també tenim actualment, un agroannex, és estudiar quina és la ruta de producció de micotoxines per a aquests fongs patògens. Les micotoxines són toxines produïdes per fongs filamentosos, per exemple, i que són problemàtics per a la salut humana i animal. I el problema no és que el fruit estigui infectat, sinó que consumim aquests productes finals que tenen aquestes micotoxines. Així que per diferents estudis genètics i moleculars estem intentant reduir aquesta producció canviant aquests microorganismes o utilitzant microorganismes antagònics per a evitar el creixement dels patògens en els fruits durant postcollita. Actualment no hi ha cap producte que siga tan bo com els fungicides perquè són els que són més efectius, però el que estem tratant nosaltres en el laboratori és intentar reduir la seva utilització utilitzant diferents microorganismes o diferents tècniques de biologia molecular o diferents compostos naturals per a poder intentar reduir aquesta utilització que crec que serà el futur, per exemple, fer un consorci de diferents microorganismes que puguen competir front a la presència d'aquests fongs patògens. El problema que tenen els fruits durant postcollita és que molts es poden podrir, es poden infectar per diferents patògens i s'han d'eliminar de la circulació, per supost, perquè poden infectar altres fruits i les pèrdues econòmiques són molt importants per a aquests podrumbres. I altra problemàtica que tenen és la presència de micotoxines, per exemple, en les pomes, que després es van a utilitzar per a fer sucs, per exemple, i s'han d'eliminar també. Així que les pèrdues econòmiques per les dues bandes, ja siga per les infeccions o per la presència de micotoxines, és molt important. I el que nosaltres intentem en el laboratori és reduir aquestes pèrdues econòmiques i intentar trobar alternatives a aquests fungicides químics. Un dels estudis que estem fent és estudiar diferents gens que participen en aquesta infecció per patògens o en la producció de micotoxina i per genètica molecular, per CRISPR, els eliminem del genoma dels diferents fongs i veiem si estan relacionats amb aquesta producció de micotoxines o amb aquesta virulència del patogen. I altre dels projectes és, com ja us havia comentat, és la búsqueda d'agents de biocontrol. I el que tenim en un projecte és que anem al camp, agafem taronges reals, les llevem en àuia i fem una col·lecció de microorganismes que estan en la superfície d'aquests fruits. Després els cultivem, identifiquem quins són per genètica molecular i quan ja els tenim el que fem és posar-los junt als fongs filamentós que infecten les taronges i veiem si aconsegueixen reduir la infecció del patogen. I si és així, ara actualment estem fent això i estem desenvolupant-lo, una empresa que està darrere també d'aquest projecte, el que farem és produir-lo a escala industrial i poder-lo aplicar ja sigui en camp o en postcollita per a evitar la podredumbre dels fruits utilitzant aquests microorganismes.